Hola, soc la Maria, comercial d'immobiliària Espígol. Estem a Llagostera, urbanització La Canyera, i us ensenyarem una de les cases que tenim en venda. Endavant. Comencem pel que seria la parcel·la. La parcel·la tenim jardí tant en un costat com en l'altre, des d'on estem entrant. És una parcel·la molt gran de 680 metres. Des d'aquí mateix s'accediria amb el cotxe en el petit garatge que té la vivenda. I és per un cotxe, que des de dins ho podreu veure, que actualment estan fent servir com a rentador i com a rebost. Des d'aquí podreu apreciar millor el que seria tota la façana de la casa, on tenim l'entrada de la vivenda. Tenim aquesta petita terrassa, on es pot disfrutar de menjars o gaudir una miqueta, i continuem entrant en el que seria tota la casa de dins. Comencem per aquest distribuïdor, on des d'aquí accedim a la zona de menjador, on tenim diverses obertures des del mateix menjador, dues finestres i una sortida per accedir al jardí. En aquesta zona tenim la zona de taula i aquí vindria a ser més la sala d'estar en llar de foc. Continuem, des d'aquí mateix tenim la primera habitació individual, com podeu veure. I a continuació entrarem a la zona de cuina. La cuina és totalment d'origen molt ben conservada. En aquest cas també podreu comprovar que és molt quadrada, on es pot col·locar una zona de taula per poder-hi menjar dins de la cuina. Des d'aquí mateix s'accedeix a la zona de garatge, com us deia anteriorment, on hi cap un cotxe actualment, o es pot continuar fent servir tant de rebost com de rentador. Seguim a la zona de les habitacions. Primer tenim el que seria el bany amb plat de dutxa, i a continuació tenim la segona habitació. Aquestes dues són habitacions més grans, amb el seu armari totalment empotrat, habitacions dobles. Seguim, entrem en la tercera habitació, on podreu veure que també té molta llum, ja que també tenen finestres que donen a fora. Un altre armari totalment empotrat de punta a punta. Això ha sigut una mica tot, el que seria la vivenda des de tota la vivenda, i ara us ensenyem la part de fora. Estem a la part de darrere de la casa, on des d'aquí podreu veure tota la zona de barbacoa que es va fer no fa gaire, totalment d'obra, i amb un toma d'aigua, i a més hi arriba un punt de llum. Des d'aquí mateix es pot apreciar tot l'entorn que podreu veure en el que és la parcel·la, i aquí mateix, on ara esteu veient, està totalment preparat per hort, per si es vol continuar utilitzant com a hort. Això ha sigut una mica tot. Espero que us hagi agradat. És una casa que està molt bé a el que és la situació, és una urbanització amb totes les instal·lacions noves d'aquí de molt a prop de Llagostera. Petita, molt ben conservada, per un preu immillorable. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.